Així l'espasa alliberarà tota la força. Ja ho entenc. Us ho va dir en Roxrock. De moment ja tenim l'espasa i el braçalet. Si ara trobem la pedra blava, la gemma de Gigabrius, tindrem els 3 objectes que són necessaris. Gigabrius. Una pedra de color blau. Estàs amoïnada? Per en Kiranshelo, suposo. Però se'n sortirà. Anirà tot bé, ho sé del cert. I tant. Tens raó. Però si és... El mestre Childman sempre la portava al damunt. Volia fer el mateix que en Kiranshelo. No té cap sentit que se n'hagi desfet. No sé si t'entenc. Últimament ha canviat molt. Sí, ara el mestre Childman sembla ben bé una altra persona. Avui venia aquí per parlar-ne amb en Kiranshelo. Però ara no m'hi veig gens amb cor. Perquè així el faré patir més encara. Amb el llagostí. Dóna-li tu. No ho entenc. Per què jo? Perquè ara ets la persona que està més a la vora d'ell. Molt més que jo. I en tot cas, tu ets qui més es preocupa per la seva sort. Té. Un cop hàgiu trobat la gemma de Gigabrius, se'n manifestarà tot el poder. No puc! No la puc agafar! T'equivoques. No és com tu et penses. Creao! Ho sento. No sóc qui tu et penses. Espera! Creao! Creao! Mestre, esperi'm, sisplau, vull venir. Si només surto a fer un tom, home. Sí, però... Oh! Pobrissó. Mira que ets ruc. Em sap greu, és mort, oi? Tu has volgut mai volar abans d'hora? Volar abans d'hora? Quan s'alliberi tot el poder de l'espasa, probablement s'emportarà la teva vida. Si una persona que has tingut al costat marxés i no tornés més, et sentiries molt sol, oi? Mestre, què passa? Moriré? De què em vols parlar? Te la pots quedar. Em penso que ja t'ho vaig dir. N'està ben segur que me la vol donar. Què? Que no és la gemma de Gigabrius. És essencial per alliberar tot el poder de l'espasa de Bartanders. Què has dit? Que potser no ho sabia, mestre. És cert, no ho sabia, oi? Mestre Childman, li suplico. Ens ha... En Rai! Però... Gel del silenci! Barrera! Però si ets... Hàrtia. Sóc una nena encara, i molt em temo que no tinc remei. Reggie, t'he decebut, oi que sí? És que no sé reaccionar d'una altra manera. No vull que l'òrfan es mori. Només demano això. Tu no ho trobes just? Vinga,
Anem cap a casa. Home, Llagostí! Aguanta! No et rendeixis! Hàrtia! No, Gemma. Què puc fer? No sé com ho podré saber. Camino sola, sense rumb, sense alè. Què puc fer? No sé si et trobaré. Si no et puc veure, no em superaré. Els llums de la ciutat m'enlluernen i tinc por, però ara em cal ser forta, tirar endavant. Si em canso de caminar, hauré de descansar, però no puc perdre el temps plorant ni un sol moment. I la pluja cau per fi, com les llàgrimes tristes que ha passat el meu cor. Els carrers ja són ben molls, segueixo el meu pas, arribaré al final. Et busco a tu, no hi ha res més, no he de perdre l'oportunitat. Quan et trobi el cor em dirà si això és realment amor. Què puc fer si això és amor? En el siguiente episodio... ¿Qué? No es posible. No puede ser. ¿Azalea ha intercambiado su alma con la de Childman? ¿Entonces el espíritu que hay en Bloody Ogos es otro? Dímelo, Azalea, dímelo. Confiésame todos los miedos que se agolpan en tu interior. Y después, acepta mis sentimientos y los de Childman. Próximo episodio, la hechicera Azalea. Yo te reclamo, llama blanca de la luz.